Sí, és un partit que tenim moltes ganes de jugar. Aquí va ser un partit complicat per la situació en la que ens vam trobar a la primera part, però vam poder empatar, vam fer una molt bona segona part i amb moltes ganes de jugar demà i guanyar. És un camp petit i hem jugat en camps petits, hem jugat a Gènova, a Ferriolense, ens hem adaptat bé i serà un partit molt dur, però estem molt il·lusionats i tenim moltes ganes de jugar aquest partit. De fet, tota la setmana hem estat concentrats en poder adaptar-nos bé, no solament al camp, sinó a l'equip, perquè és un equip que està, com vaig dir a la prèvia del partit d'aquí, que està amb una dinàmica positiva, això és un plus també, però nosaltres ara mateix, després d'aquest empat, tenim moltes ganes de jugar aquest partit. No, perquè jo crec que és un partit de personalitat. És un partit que hem de tenir molta personalitat, treballar en equip, jugar en equip i fer-ho millor que ells i tenir molta motivació. Jo crec que ara ens toca a nosaltres anar allà, ells van venir aquí, ara ens toca a nosaltres anar allà i ara veurem què passa. Nosaltres hem d'estar convençuts de guanyar el partit, hem d'estar convençuts d'anar a guanyar, de fer el nostre joc, com vam fer a Portmany, com vam fer a Gènova, a Ferriolense, de tots els partits que hem guanyat a fora. Nosaltres estem convençuts, jo crec que som el millor equip per anar com a visitant. Llavors el Collerense que faci el partit que vulgui, perquè nosaltres anem amb moltes ganes de finalitzar potser aquesta petita eliminatòria que es podria fer d'aquests dos partits, que necessitem la victòria per guanyar-la. Bé, nosaltres tenim uns números excel·lents, estem fent una temporada brutal, o sigui, portem 12 partits sense perdre, portem 28 punts, anem segons, està clar que si guanyem aquest partit ens fiquem en 31 i serien molts punts i segurament trastocaria la classificació.